Amb motiu del Dia de la Patrona de la Música, un any més, el Cor Som i Serem va celebrar el concert de Santa Cecília. Aquest festival de música coral, que acaba d'arribar a la 11a edició, va aplegar a la Sala Petita d'Àdrium unes 270 persones que van poder gaudir d'actuacions protagonitzades per cantants i músics de totes edats i estils. I aquest any doncs, tenim la sort que tenim molta col·laboració de fora, de joves músics, cosa que no en teníem tant els altres anys, només els nostres, els tres que tenim al coro. I aquest any doncs, han vingut aquests tres de vent, després un altre que també ve a cantar amb un pianista, un altre pianista, el grup Gats Vells de Gavà, també de Vareres, també va vindre l'any passat, aquest any torna. Aquesta festa de la música va incloure actuacions de l'Escola El Ressò, cantants i músics solistes i cantautors, a més del Cor Som i Serem, que una vegada més va donar mostra del seu domini pel que fa a les havaneres. Cosa que sigui alegre i distreta pel públic, perquè tampoc pots anar a buscar una peça complicada, però nosaltres ja no tenim les veus idònies per fer-ho, i després que la gent també que la senti, que la visqui, i si pot ser que la balli la cadira, perquè si no, no té sentit fer una festa de la música que la gent vingui aquí a avorrir-se. El Cor Som i Serem és un cor integrat només per homes que es va fundar l'any 1997 amb la intenció de recuperar el cant de Caramelles.